Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Una setmana on podem repassar l'actualitat del cap de setmana, on també podem veure el que passarà d'aquí a propers dies. I és que ara arriba el bon temps, i quan arriba el bon temps, curiosament, es comencen ja a perfilar, a acabar les temporades esportives. Parlarem de futbol, parlarem també d'hoquei i de waterpolo. Com dic, ve el bon temps i es comencen ja a conèixer finalistes, es comença a conèixer equips que lluiten per un títol o per un altre. Avui coneixerem els rivals, tant en hockey com en waterpolo, en aquests play-offs pel títol. Coneixerem els rivals dels dos equips terrassencs i també coneixerem el rival d'aquest primer play-off, d'aquesta primera eliminatòria del Club Natació Terrassa. A banda, també hem de parlar de futbol i de l'empat del Terrassa al camp de la Muntanyesa, que fa que s'allunyi una miqueta d'aquest objectiu d'entrar també en un play-off, per, en aquest cas, no només pel títol, sinó també l'objectiu que seria per aconseguir un play-off per pujar de categoria. Parlarem de futbol, d'hoquei i de waterpolo i ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i també amb el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Benvinguts una setmana més. Ho deia, curiosament, comença el bon temps, es comencen ja a acabar les temporades, encara queden mesos, un mes de competició, però sí que es comença a perfilar els equips. Ara ja sabem els equips que lluitaran pels títols, parlem d'hoquei, també parlem de waterpolo. I si parlem d'hoquei, hem de parlar de dos protagonistes, Egara i Atlètic, que són els dos equips que coneixerem ja coneixem, de fet, els seus rivals en aquest primer play-off. Sí, de fet, es pot dir que han fet els deures l'Egara, doncs, guanyant el seu partit en la darrera jornada de fase regular contra el Club Deportiu Terrassa per 5-1. L'Atlètic perdia a Taburiente, la qual cosa, independentment del que fes a l'Atlètic, la victòria de l'Egara feia que el conjunt de Ramon Rius acabés en tercera posició, passi el que passi, i això significa que tindran el factor camp en contra, amb la qual cosa diumenge visitaran, doncs, Terrassa, el Polo i el Club de Campo, que són els dos rivals dels dos equips terrassencs. Això pel que fa a hockey. Pel que fa a futbol, Àngel, el Terrassa ho té més difícil, lluita per entrar en un play-off, però en aquest cas descens. Amb aquest empat a la Muntanyesa fa un paset enrere. Sí, jo diria que matemàticament no és definitiu, però jo crec que és un pas quasi definitiu, tenint en compte que resten 6 partits, queden 18 punts, el Manlleu en aquests moments li porta 6 d'avantatge, més el gol a Baraix, serien 7. També cal dir que el Terrassa té un calendari complicat amb les 4 darreres jornades, on s'han d'enfrontar equips com a Cornellà, Pobla de Mafumet i el mateix líder, l'Olot, no? O sigui que realment penso que no s'ha perdut el camp de la Muntanyesa, perquè crec que ahir merescudament el Terrassa va fer mèrits suficients per endur-se els 3 punts, però va haver-hi un porter sota pals de la Muntanyesa que ahir va tindre el dia, ho aturava tot, no? I el Terrassa va ser incapaç d'aconseguir un gol i d'aquesta manera s'allunya, també tenint en compte el gran resultat que va obtindre el Manlleu al camp de l'Europa, que era un camp complicat, difícil, d'un dels rivals que també està lluitant per no només fer el play-off, sinó per aconseguir la primera plaça. I ahir es van donar resultats on els equips de davant no van guanyar. O sigui, només el Cornellà va treure un empat. Europa i també Olot van perdre. O sigui que el Manlleu va donar un pas endavant també, però també hi ha equips que s'han posat aquí amb la lluita, com són la Rapitenca, que ha empatat a punts amb el Terrassa, i el Figueres, que a més passa per davant del Terrassa i que té que visitar l'Estadi Olímpic en la darrera jornada. Fèiem una pregunta, la setmana passada formulàvem una pregunta pel nostre sorteig d'un massatge al centre Reactiva't, ubicat al Vapor Gran. Tenim ja guanyador, en aquest cas és guanyadora, és Núria Marín, la guanyadora d'aquest massatge de franc al centre Reactiva't, ho veuen aquí sota. Dèiem quantes temporades havia estat Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa, a les files de la Muntanyesa. Home, jo crec que el que no segueixi de molt a prop l'esport, en aquest cas el Terrassa i la trajectòria de Miqui Carrillo, era una mica difícil, no?, perquè van ser 9 temporades les que Miqui Carrillo va estar a la banqueta de la Muntanyesa, no? Però hem vist que hi ha hagut encertants, no? Per tant, felicitar l'encertant, i en aquest cas es va veure un partit emotiu en aquest sentit, no? On Miqui Carrillo per primera vegada tornava a Nou Barris després de la seva sortida,
va ser ben rebut i fins i tot al final aplaudiments de l'afició, bueno, o sigui, res a dir de la rebuda que va tindre Miqui Carrillo a Nou Barris, recordant les seves 9 temporades allà en aquell camp. Anem a fer un repàs dels resultats i la classificació d'aquesta tercera divisió. Són aquests els resultats de la jornada, tercera divisió, grup 5è. Són aquests, aviam si els podem veure, els resultats d'aquesta tercera divisió. Els anem comentant. Vic 2, Balaguer 1, Olot 2, Palamós 5, Poblema Fumet 0, Castelldefels 1, Europa 2, Manlleu 3, en repitem que 4, Sant Boià 3, Vilassar de Mar 2, Vilafranca 2, Rubí 2, Figueres 3, Júpiter 1, Cornellà 1, Gramenet 2, Gavà 1 i Muntanyesa 0, Terrassa 0. La classificació, encapçalada per l'Olot amb 66 punts, segon el Cornellà amb 65, tercer Europa amb 64, quart és el Manlleu amb aquests 54 punts, gràcies a aquesta victòria, el Figueres, que abans el Terrassa, com bé deia l'Àngel, amb 50, el Terrassa és sisè ara amb 48 punts. A la part baixa, Vic, Júpiter i Balaguer. Hi ha uns típics també d'aquesta classificació. Anem a veure imatges també del partit que va enfrontar el Terrassa i a la Muntanyesa. Com bé dèieu, un porter, el de la Muntanyesa, que va tenir el dia, un Terrassa, llegia cròniques, també escoltava la transmissió, que potser va mereixer més, però les coses són com són, no? Sí, com hem dit, o sigui, el Terrassa per punts hagués guanyat, no? Però el que valen són els gols, i en aquest cas el Terrassa no, bueno, no la va enxufar, i d'aquesta manera s'allunya d'aquesta possibilitat, que fins i tot, havent guanyat, era complicat i difícil, donat que també el Manlleu va mostrar les seves cartes al Nou Cerdanya guanyant, no? Per no perdre aquest avantatge que té en aquests moments a la classificació. O sigui que no s'ha perdut al camp de la Muntanyesa aquesta possibilitat. Ah, i al final jo, és com tot, que t'acabes recordant de partits, clar, i de partits i de partits. Els més propers, l'empat a casa amb el Palamós, l'empat al camp de Santa Coloma on es tenia el partit guanyat, són 4 punts que estaríem parlant d'una altra situació, no? Hem vist imatges de Joan Roig i Raúl Barrientos, també exjugadors de la Muntanyesa, que també s'hi fixen a les cames en aquests dos jugadors. I les primeres ocasions pel Terrassa, sobretot en Pugui, un Pugui que va veure o somiarà amb Tato Burgada, el porter de la Muntanyesa, perquè de fet aquesta parada és molt bona, però la que veurem a continuació, claríssima ocasió de Pugui, aquí error defensiu de la Muntanyesa, aquí Pugui davant del porter, com treu aquesta mà miraculosa, després a la defensa allunya la pilota de la seva àrea. Va ser les dues primeres ocasions clares del Terrassa. Poquíssima feina per Miguel Ángel. De fet, el Terrassa va tenir una tercera. D'aquesta falta surt un contraatac favorable al Terrassa amb aquesta passada cap a Carles Montoro, i amb aquest 1 contra 1, Tato Burgada, que posa la mà, no és fora, és que posa la mà i acaba desviant a corna la rematada de Carles Montoro. Aquestes són les tres clares ocasions del Terrassa al primer temps. Al segon temps, aquí veiem una de Sergio Montero, una altra intervenció del porter de la Muntanyesa, continua buscant el Terrassa, les arribades comptades del conjunt de Nou Barris. Aquí veurem una primera rematada i ja estem parlant de la segona part. Aquí una fluixeta del jugador Sacha. I aquí veurem una acció ja amb més perill de Nils, el jugador de la Muntanyesa. Aquí veiem com recupera el conjunt barceloní, no acaba de treure la pilota bé al Terrassa i des de la frontal que se'n va per sobre del travesser, i segurament una altra ocasió, almenys intent de rematada entre els tres pals, la veurem de Miralles en aquesta acció, amb la típica pilota penjada de la Muntanyesa dins l'àrea, i aquí la rematada des de dins l'àrea ajustada al pal. Aquí es va acabar el perill del conjunt barceloní, perquè va ser el Terrassa qui va tenir de nou accions per marcar, però de nou es va trobar amb Tato Burgada. Aquí veiem com treu Miguel Ángel de porteria, després li arriba la pilota, podríem dir, a Pugui, i amb aquesta rematada cap entre els dos defenses, i Tato Burgada que torna a posar la mà per desviar a corna. Aquí, errors defensius de la Muntanyesa. Unes mares, la defensa de la Muntanyesa. Sí. I aquí veurem una altra acció més, aquesta serà llarga i elaborada, que acabarà amb una rematada de Juancho. Aquí veiem com centra, torna a recuperar el Terrassa, de nou es torna a obrir a la banda, una nova centrada
de Pugui, que va estar molt lluitador. Aquí veiem com se'n va per velocitat, busca de nou la centrada, torna a treure la defensa de la Muntanyesa, torna a treure la pilota a Pugui, i en aquesta nova centrada li arribarà a Juancho, que havia sortit en el segon temps, i la seva rematada sortint per sobre del travesser. La veritat que el Terrassa immerescudament va empatar, perquè ho va provar, ho va intentar, i aquí veurem penal o no. Aquí veiem com Tato Burgada surt a... Per mi és un penal com unes cuixes. Doncs no va xular... Tornem de sempre. O sigui, res. Hi ha contacte, és l'últim jugador, a més arriba abans el jugador del Terrassa, independentment d'on acabi rematant. Sí, perquè el porter no toca la pilota. És un penal claríssim. I aquí veurem una última acció del Terrassa, una nova rematada. Aquí Jordi Roca xuta, posa el peu al defensa, i aquí Tato Burgada, que evita, fins i tot es fa mal amb el pal, evita doncs el gol del tercer. Dic, en totes aquestes ocasions, i merescudament el Terrassa només es va poder emportar un punt de Nou Barris, perquè així es va acabar el partit amb aquesta última acció, i la veritat és que el Terrassa va tenir doncs els 3 punts, però no va poder ser, un punt insuficient. Ara mateix els jocs de playoff, doncs a 6 punts. Una llàstima. Una llàstima, un, pel joc que desplega el Terrassa, dos, pel resultat, i perquè ens recordem d'altres partits. Sí, jo crec que, bueno, ojalà, no?, ens equivoquem, i encara hi hagi aquestes mínimes possibilitats per aprofitar-les. I però... tot i així, el Terrassa és 6è, tornem al de sempre, sí, acabarà, que... estarà lluitant fins al final, i recordem com va estar el Terrassa la primera volta. Qüestió de començar a pensar en el futur, que jo crec que ja s'està pensant en el futur, veure quin projecte es presenta, però vaja, amb tal i com pinta tot econòmicament, la veritat és que expectatives les mínimes, o sigui, les mínimes en quant a poder tindre un equip sòlid amb garanties. Per tant, torno a dir el que he dit sempre, projecte a 3 anys vista, però un projecte seriós, un projecte il·lusionant, un projecte amb gent de la casa, un projecte apostant per la joventut, un projecte en el qual s'enganxi la gent. Si no, doncs continuarem vegetant d'aquesta manera a la tercera divisió. Anem a escoltar el que deia Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa, després del partit. És un camp que sabem que té molt lloc directe, molta estratègia, hem intentat competir, penso que sobretot a la primera part hem sigut superiors al rival, hem estat molt ben col·locats i hem tingut ocasions, no han entrat, i bueno, el futbol són gols, i penso que a nivell d'ocasions hem sigut molt superiors, però bueno, s'han de ficar dintre. Sí, home, jo penso que ha sigut un partit de moltes ocasions, no? Penso que la més clara ha sigut la nostra. Ells s'han lluitat molt, és un equip que treballa molt, que lleva molt directe, que xarxa dalt, fa una feina molt bona, però en quant a ocasions de gol de l'últim jugador, jo penso que han tingut 4 o 5 molt, molt clares, Tato ha fet un gran partit, l'ha separat, i sí, però home, el normal és que fos un partit de gols, no 0-0, però bueno, el futbol a vegades no entra a la pilota i ens hem de conformar amb aquest punt, que és que ja està, i hem de seguir. Han sigut 9 anys molt, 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 molt bons de resultats, de tot, i hem partit molt, molt especial, però bueno, ja et dic, el futbol s'han de canviar de cicles, i tu vas canviar de club, i molt, molt content de veure molta gent i de molta lluita, però bueno, ja quan comença el partit ja hem de pensar en el futbol, i bueno, i en aquest partit penso que han pogut guanyar, però bueno, el futbol és així, i hem de continuar. Les paraules de Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa. Abans de res, recordar que el proper partit és diumenge, 5 de la tarda, Estadi Olímpic, el Terrassa rep la visita del Vic, per ser un partit que podrem veure després en diferit a Canal Terrassa Vallès, el mateix diumenge, dins la programació de l'Esports en Xarxa. Dit això, deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, amb un empat del Sant Cristòbal, davant el Cué. No és bo aquest resultat pel conjunt de Rafa Bermejo. Repassem els resultats per la jornada 27 d'aquesta tercera divisió grup primer. Farners 1, Sant Cugat 1, Mollet 3, Gramenet 1, Guíxols 2, Avià 3, Ripollet 0, Sant Cristòbal 0, Lloret 3, Granollers 1, La Jonquera 0, Peralada 2, Masnou 2, Montcada 0, Cerdanyola 2, Sant Quirze del Vallès 1 i Vilassar de Dalt 1, Horta 0. La classificació encapçalada pel Cerdanyola amb 59 punts, segon el Masnou amb 46, tercer l'Horta amb 45, el Sant Cristòbal és 13è amb 32 punts, 14è és el Sant Cugat amb 31, 15è el Sant Quirze amb 29, molt apretat la cosa per la part baixa, el Granollers amb un partit menys és 16è amb 26, els mateixos que la Gramenet B, i també el Cué, el Ripollet, el rival del Sant Cristòbal, 18è, Cué, com dèiem, amb 24 punts. Un puntet més, però potser s'ha fet poc, això.
Bueno, a priori, quan mires la classificació, sí, però jo penso que no és un mal resultat. Anem a recordar que el Ripollet venia de canvis d'entrenador, de canvis de jugadors, intentant de sortir de com faria qualsevol altre equip, no? Amb l'aposta d'intentar de sortir de les darreres places per mantenir la categoria. Venia de guanyar del camp de l'Avià, ahir es va trobar també amb un hàndicap el Sant Cristòbal, amb baixes importants a davant, els seus dos delanters, en referència als dos, Rubén, no hi eren, no? I ni Rubén Soler ni Rubén Ruiz. I per altra banda, bueno, fins i tot jo diria que va salvar un punt, perquè clar, si t'expulsen el porter, et xiulen un penal, et quedes en 10, surt el porter suplent i és capaç d'aturar el penal, bueno, jo crec que es va salvar un punt, que a la fi i a la postre és el que es té que comptar com a positiu. Ah, això sí, el diumenge a Can Anglada ve un equip que, bueno, està per sobre, és el Guíxols, que no té res a fer, no? Que ja ho té tot fet. En terra de ningú, sí. I que aquest sí que se li té de guanyar sí o sí. O sigui que aquests punts sí que són els importants. A casa no es pot permetre el luxe de perdre punts, i si ho fa així i a més a fora va traient algun punt, bueno, és la mitjana que es té que treure ara amb aquests partits que resten. Deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei. Abans hem dit el guanyador, en aquest cas la guanyadora, Núria Marín, la guanyadora d'aquest massatge al centre Reactiva't del Vapor Gran. Anem a formular una nova pregunta, una nova qüestió que poden respondre al Facebook de Canal Terrassa. La pregunta és la següent. Si parlem d'hoquei, ara coneixerem els emparellaments pel playoff, pel títol, i coneixerem els dos rivals, els dos equips terrassencs. Preguntem, però, qui ha estat el guanyador de la Lliga regular a la Divisió d'Honor masculina? I declara la pregunta, i fàcil també al mateix temps. Anem a conèixer aquests emparellaments, Joan, dels dos equips terrassencs, en aquest cas Egara i Atlètic. Finalitza la Lliga regular, comença ja el play-off pel títol, com diria aquell, comença el bo. Comença aquest diumenge amb aquests emparellaments que veurem tot seguit a les seves pantalles. Aquest diumenge, dia 21 d'abril, aquestes semifinals del play-off amb els partits Atlètic, Polo, Club Egara, Club de Campo. Recordin que l'Atleti jugaran, sabem l'hora, que és 1:15, pendent per confirmar l'Egara Club de Campo, tot i que la Federació Espanyola encara no ha fet oficial els horaris. El segon partit es disputaria, en aquest cas, a Barcelona i a Madrid el dissabte, dia 27, i si fes falta un tercer partit, perquè aquesta eliminatòria és el millor de 3, seria el diumenge 28, és a dir, que aquest diumenge primer a Terrassa, el següent cap de setmana íntegrament o a Barcelona o també a Madrid. Aquests són les eliminatòries d'aquest playoff, i si vols, David, veiem imatges de l'únic partit que es va poder veure a Terrassa aquest cap de setmana, que és l'Egara Club Deportiu Terrassa, una Egara que va guanyar 5-1 al conjunt de Mar Barrachina, un Terrassa que no s'hi jugava res. Recordin que la setmana passada va consumar el descens de categoria. I pel que fa al partit, doncs amb 0-0 al descans entre Egara i Club Deportiu Terrassa, l'Egara, perquè possiblement no va sortir tensionat en aquest partit, i després perquè es van trobar amb dos protagonistes, el porter de l'Egara, Cesc Mata, i el del Terrassa, el jove Albert Pineda. Un que ha sorpressionat, un altre que està a la pressió de sobre, com és el Club Deportiu Terrassa, que segurament va fer un dels millors partits. Un dels millors partits, sí, sense jugar-s'hi res. Aquí veiem el primer gol del Terrassa ja en el segon temps, es va avançar el conjunt de Barrachina amb el gol de Joan Elias de penal corna, però tot seguit Guillem Fustagueres es feia l'empat a un. Amb aquest empat a un encara hi havia aquesta igualtat, però amb una jugada polèmica on es va considerar que hi va haver-hi pilota aixecada dins l'àrea, va aconseguir el 2-1 l'Egara mitjançant Edu Arbós, es va quedar en 10 al Terrassa, això ho va aprofitar l'Egara per fer 3 gols més, el tercer de Javi García en aquest refús de penal corna, el quart també d'Arbós al contraatac, i el definitiu 5-1, obra de Claudi Quera, boca de gol. La qual cosa, victòria de l'Egara. Pel que fa a l'Atlètic, va perdre 3-2 al camp del Taburiente, anava guanyant 0-2 al conjunt de Roger Pallarols, finalment va remuntar el conjunt canari, i pel que fa al Polo... Has dit que l'Atlètic va perdre el camp 3-2 al camp del Taburiente, sí, sí. I després el Polo i Club de Campo, doncs, van guanyar els seus partits també fàcilment. Bueno, aquí... Aquí hi ha l'aportació d'Àngel Cárdenas. No, no, aportació no. A veure, de primeres no em sembla seriós que un partit comenci
després que l'altre. Sí, vull perquè dir, la gara va començar tard. Si s'unifiquen horaris, és perquè tothom comenci a la mateixa hora, no? Què va passar? Sí, això és difícil, ha passat. A veure, la rumorologia, jo no dic que sigui així, perquè això no es pot, evidentment, demostrar, però és que els equips terrassencs que s'han classificat per al playoff, si poden evitar viatjar, ho eviten, no? I què passa? Que a la gara, si quedava com ha quedat, doncs, tenia que enfrontar-se al segon classificat, que és el club madrileny, no? Què va passar? El que va passar, dic, no dic que després el que hi ha, com va acabar. Que quan faltava poc a Canàries, el Terrassa estava guanyant 0-1. Què significava això? Que l'Atlètic tenia que anar a jugar a Madrid, perquè a la gara el superava. M'explico? Sí, sí. O sigui que ara cadascú que tregui conclusions. És veritat que l'Atlètic va anar amb juvenils, però bueno, sorpresiu, no, el que tu deies, per això, quan es diu guanyava 0-2 i va perdre 3-2, aquestes coses acostumen a passar. Jo he explicat el que va passar, o sigui, en quant al marcador, com es va bellugar, però després cadascú que tregui conclusions, i si algú va voler escollir, en aquest cas, rival, doncs, va ser l'Atlètic, no? Perquè a la gara no ho podia fer. No ho podia fer només que guanyés a l'Atlètic i que ell perdés davant del Terrassa, cosa que durant uns minuts va passar. Bueno, deixem-ho així. Deixem-ho així. Pel que fa a les noies, Joan. Les noies, derrotes dels tres equips femenins, jugaven fora, el Terrassa va perdre el camp de l'Alcalà per 1-0, l'Atlètic al camp del Sant Pablo Valdeluz per 3-2 i la gara al camp del Club de Campo per 4-0. Era l'última jornada, ja fa setmanes que els equips han fet els deures, el Terrassa l'altre dia es va salvar, l'Atlètic i la gara ja està pensant en la Copa de la Reina, la qual cosa les semifinals del playoff pel títol en la divisió d'honor femenina seran Júnior Reial Societat i Sant Pablo Valdeluz Club de Campo, la qual cosa els dos equips madrilenys s'enfrontaran entre si. Em deixava un detall també, el fet de que és també donar-li la possibilitat a l'afició, el fet de jugar Atlètic Polo, de donar-li la possibilitat a l'afició que puguin desplaçar-se a Barcelona, que està més a prop que no a Madrid. Sí, home, això d'agafar l'AVE ja és una mica més costós. Això segur, no hi ha cap dubte. Deixem el hockey, anem a parlar també ja per acabar del waterpolo. També hi ha emparellaments pel que fa al playoff pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els repassem, Joan? Sí, anem a repassar aquests emparellaments de la divisió d'honor masculina de waterpolo després d'aquesta darrera jornada. Són aquests 8 primers classificats després de disputar-se l'última jornada pel que fa al club Natació Terrassa, a veure si podem veure aquests emparellaments a les seves pantalles. Si no, recordar que el Terrassa tindrà com a rival el Mediterrani. El Terrassa ha acabat en tercera posició i finalment s'havia d'enfrontar al sisè classificat. Doncs bé, tindrem, aquest sisè classificat serà el Mediterrani perquè ha passat de la vuitena a la sisena posició, en la qual cosa el conjunt del barri de Sants serà el rival del club Natació Terrassa. Aquí podem veure els emparellaments, dissabte 20 d'abril, Mataró, Atlètic, Barceloneta, Navarra, Sabadell, Mediterrani, Terrassa i Canoi, Barcelona. El partit del Natació Terrassa dissabte a les 4 de la tarda, ja confirmat per part del club agarenc. El segon partit es disputarà el dimecres 24 a la piscina de l'Àrea Olímpica i si fes falta un tercer partit, com el Terrassa té el factor a favor, el factor piscina a favor, perquè és l'equip millor classificat, el dissabte 27 disputaria també aquí a Terrassa el tercer partit. De moment, però, la piscina Josep Vallès serà el primer escenari d'aquest duel entre Mediterrani i Natació Terrassa. No, pel que fa al masculí, parlem també i repassem la competició femenina. Anem a repassar la competició femenina. Abans, però, veiem imatges de l'últim partit. Sí, sí, del Terrassa. La natació contra el Navarra. La veritat és que en aquest partit que veurem, el Terrassa doncs, va demostrar aquesta continuïtat respecte al que va passar la darrera jornada, com va posar contra les cordes a l'Atlètic Barceloneta. Doncs bé, aquí el Terrassa en aquest darrer partit va superar per 13-5 el Navarra, partit equilibrat durant el primer temps, però a partir del tercer període, després del descans, parcial de 6-0, partit sentenciat, bones sensacions de cara a visitar el Mediterrani, però atenció perquè recordem que aquesta eliminatòria de quarts de final
El Terrassa va guanyar a la piscina Josep Vallès, en canvi el Mediterrani va perdre, el Mediterrani va guanyar aquí a Terrassa, en qual cosa això del factor a favor o en contra, aquesta lliga es posa en dubte. I molt ràpid, vinga, resultats i classificació, la divisió d'honor femenina, encara queden algunes jornades. Sí, són aquests els resultats de la divisió d'honor femenina de... Victòria astronòmica del Sabadell davant el Madrid Moscardó. Per 20 a 5, Mataró 8, Mediterrani 8, Dos Germanes 10, Terrassa 7, La Latina 11, Sant Feliu 8, Sant Andreu 12, Concepción 4 i Waterpolo Navarra 11, Escuela de Zaragoza 16. La classificació liderada pel Sabadell amb 48 punts. El Terrassa el trobem 7è amb 21 punts, ara mateix lluitant pel descens Concepción i Sant Feliu. Dic que el Terrassa va perdre sense Gemma Gutés, que no va poder viatjar perquè era baixa en el conjunt de Xavi Pérez. Joan, Àngel, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Sí, que bé. Vosaltres tornem el proper dilluns amb més informació i amb més notícies. Coneixerem com han anat aquests primers emparellaments d'aquests play-off pel títol. Gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Bona setmana.